La Universitat Jaume I de Castelló és tot un referent del nostre sistema públic universitari. S'ha convertit en un centre d'educació superior que ofereix una formació lligada a les noves tecnologies, vinculada a la pràctica professional i que potencia la investigació i l'innovació com a clau per al futur. Avui iniciem un nou curs acadèmic universitari. Societat, administració i universitat tenim per davant grans reptes que afrontar junts. Hem d'avançar-nos als canvis que estan produint, plantejant alternatives vàlides i adoptant solucions viables. L'educació és un element clau de la nostra societat del benestar i és un element clau per a la creació i la millora de l'ocupació. En nom de Sa Majestat el Rei, declara inaugurat el curs acadèmic 2011-2012 en les universitats de la Comunitat Valenciana.